sempre i en tot que us donem gràcies, perquè Crist, Senyor nostre, va ser invisible com a Déu, aparegué visible com a home en el misteri de Nadal, i engendrat abans dels segles, entrat en la nostra història a fi d'aixecar ell el que havia caigut, de renovar l'univers i de retornar l'home perdut